em disposo a cuinar una recepta d'aquelles que fan quaresma, però són tan bones que la pots menjar el dia que et ve de gust. És bacallà amb cigrons, amb panxes, amb pinyons, amb bou d'usos. Anem a fer-ho. I ho farem d'una manera fàcil, perquè tenim ara al nostre abast eines i productes que ens ho posen fàcil. Anem a començar. Tinc un oli a la cassola. Vaig a fer aquesta cassola de quaresma per a 4 racions. Oli, ja ho veieu, ben calent. Generós. Tinc un bacallà. Un bacallà que, naturalment, el podríem dessalar a casa. Això ja és més treball. Però tenim parades que ens donen un bacallà d'Islàndia perfecte i dessalat al punt. Utilitzem-ho perquè ja ens estalviem un treball a casa. El posem a fregir. Volem sellar-lo. I alhora de sellar-lo, volem perfumar aquest oli que serà el que amararà tota la cassola final. M'he d'esperar que quedi ben rosset, banda i banda, i us aniré mostrant cada pas. Volem només sellar el bacallà. Ja sabeu que el bacallà no ens hem d'excedir amb la cocció. Volem gaudir de tota la finesa i la gelatina, però el que volíem és rescatar tots aquests ja aromes que ell ens ha deixat anar. Ara, en l'oli perfumat, hi tirem alls i julivert picat. Estem fent dues racions, hi ha 2 granets d'all i una mica de julivert. I esperaré que aquest all i julivert quedi daurat, molt suau, però que perfumi molt més aquest oli. El bacallà és molt amic de l'all i julivert. Tenim l'all al punt. És el moment de tirar-hi un bon sofregit. Un sofregit de ceba i tomàquet. Ho sabeu, un sofregit en aquest punt tan confitat, això eren 3 cebes i 4 tomàquets, sabeu que és ben bé una hora de treball. Per això us deia que tenim ara al nostre abast l'oportunitat de poder disposar d'un sofregit pur, només de ceba i tomàquet, i el puntet d'oli, ni sal ni pebre. És quick, perquè la teva cassola sigui realment aquella que feies tu, però eliminant-te totes aquestes hores. Tenim aquest sofregit, que ara ha entrat amb l'all i julivert, i hi posarem un toc, només 40 mil·lilitres d'un vi dolç. I deixarem uns minuts que s'amari, que sentim realment aquest confitat d'aquesta base de la nostra cassola. Són sofregits neutres, per això hem de donar-hi la nostra personalitat. Ja hi hem posat aquest toc de vi i ara cal donar-hi un puntet de sal i de pebre. La sal, li donaré un parell o 3 de voltes de pebre. I sí que ja ho amaro bé. I hi tiro cigrons. En fem 4 racions, són 800 grams de cigrons cuits amb el seu suc de cocció. Ja sabeu, els podeu coure a casa o anar amb una parada que coguin. Cigrons ja els teniu a punts. Tots són passos que us agilitzen la cuina de casa. Una cuina natural, de sempre, sana, bona, però molt més fàcil. Estem ja acabant la cassola. Són 4 racions. 40 grams de pinyons. 80 grams de panses. Les escollides sense pinyol, perquè no hi hagi cap entrebanc. Si us agraden pinyol, no passa res. Però has d'anar traient, ja ho sabeu, les granetes. I el xanel d'una cassola, sabeu molt bé, que és una picada. La picada la podeu fer a casa, una picada. Com que hi ha pinyó, una mica de pinyó, d'ametlla, una mica d'all, ben picadeta. Però aquí també ens ho facilita el món modern. La picada de pinyó de cuic, realitzada al moment. Ara és l'instant que li incorporo, remenaré, perquè realment perfumi, lligui aquesta cassola de bacallà. I donaré la volta. I ja hi podré anar incorporant més ingredients. Ara us ho vaig mostrant. Podem ja anar col·locant aquests talls de bacallà, aquests 4, que és un per cap. Enfonsem-los una mica perquè realment s'amarin amb tot el contingut. Fem-li lloc. És delicadíssim, ja ho sabeu. I incorporarem tot el suc que ell ha suat, fins i tot aquest tallet. Ara sí que la mourem amb delicadesa. I hem fet uns ous d'usos.
Uns ous d'usos que els hem deixat bullir només 8 minutets, perquè volem que el rovell sigui cremós. No us passeu del bullit dels ous de fer 10 minuts o més, llavors queden sorrosos. Així, en canvi, són molt i molt cremosos. Farem el mateix, els hi farem lloc perquè s'amari, perquè la salsa hi arribi a sobre. Deixarem que marxi junt just 3 minutets i ja tindrem, taparem, deixarem reposar la nostra cassola 3 minuts i ja podrem degustar-la. Us l'ensenyo, la bellesa del plat. Han passat aquests 3 minuts de repòs, he tastat el punt de sal, no li calia perquè els cigrons ja eren a punt de sal i ja a taula. Aquest és aquest plat de Quaresma que el podeu fer no només quan és Quaresma, quan us vingui de gust.